Em dic Leticia Mora i treballo al grup d'aliments proteics ací a l'Institut d'Agroquímica i Tecnologia d'Aliments en València, que pertany al CSIC. El meu grup d'investigació és pioner a l'estudi de química, bioquímica i anàlisi instrumental de diferents aliments d'origen animal, com és la carn i derivats càrnics, però actualment també estem treballant amb productes vegetals i productes de la indústria pesquera. Una de les línies principals que estic investigant és l'aprofitament de subproductes. Un dels reptes que tenim actualment és que després del processament de molts productes obtenim una gran quantitat de subproductes que no s'utilitzen i que tenen un valor molt baix. El processament d'aquests productes requereix una inversió econòmica molt alta per part de la indústria i també és un problema mediambiental molt important. Alguns exemples d'aquests subproductes serien, per exemple, la sang de boví o la sang de porcí. També poden ser, per exemple, restes pates de pollastre, que el valor que tenen és menut al mercat, o també carcasses, per exemple, junt a altres tipus d'òrgans d'animals, etc. S'utilitzen per a compostatge o per a fer biogàs o biodièsel, també com a fertilitzants, com a font de biofertilitzants, també per a la indústria farmacèutica o la indústria cosmètica, però també tenen una utilització molt important com a ingredient comestible. En aquest sentit, se podrien utilitzar donant-los un valor afegit com a ingredients per a menjar humà, també com a ingredient de piensos o per a menjar per a mascotes, o com a complement o suplement alimentari. De quina manera estem treballant per aconseguir donar un valor afegit a aquests subproductes? A partir de generar hidrolitzats amb enzimes comercials. Aquests hidrolitzats el que fem és que subproductes com aquests, que són molt rics en proteïna, aconseguim que aquestes proteïnes es trenquen en fragments més menuts, que són pèptids, i que tenen, a més, un valor afegit molt important per poder actuar com a bioactius, compostos bioactius. Com a exemple serien els hidrolitzats de col·làgen que podem trobar al mercat, per exemple, i que tots sabem que poden ser antioxidants o poden ser antiinflamatoris. Seria una cosa pareguda a això, però utilitzant altres tipus de productes que fins al moment no s'utilitzen tant.